Considerem hiperuricèmia asimptomàtica a una concentració de nivells de citúric en sang per sobre dels 7 mg per decilitre als homes i per sobre dels 6 mg per decilitre a les dones. És més freqüent en els casos d'obesitat, quan hi ha una ingesta d'alcohol o d'aliments amb alt contingut de purines, com poden ser el marisc o les carns vermelles. I també s'eleva en els casos de pacients trasplantats d'òrgans sòlids. La determinació de citúric en sang està estesa perquè s'assumeix que, a part de produir la gota, pot produir també alteracions cardiovasculars o renals i metabòlics, encara que l'evidència clínica de la seva utilitat és escassa. Actualment no hi ha una evidència suficient per recomanar el tractament rutinari de l'hiperuricèmia asimptomàtica per prevenir patologies com l'artritis gotosa, la malaltia renal o els esdeveniments cardiovasculars, quan els nivells són inferiors a 13 mg per decilitre en homes o per sobre de 10 mg per decilitre en dones. Quan decidim iniciar un tractament hiperuricemiant amb fàrmacs, s'ha d'avaluar molt bé riscos-beneficis tenint en compte els efectes secundaris d'aquests fàrmacs. Per altra banda, hem de considerar que de vegades els nivells de citúric tornen a la normalitat sense tractaments farmacològics, ja sigui retirant fàrmacs que tenen com a efectes secundaris pujar-ho, com poden ser els diürètics o l'àcid acetilsalicílic, o canviant els estils de vida per uns més saludables, perdre pes, disminuir la ingesta d'alcohol i seguir una dieta pobra en purines. No es recomana tractar rutinàriament amb fàrmacs als pacients que tenen una hiperuricèmia asimptomàtica, llevat que els nivells de citúric es situïn per sobre de 13 mg per decilitre en homes o de 10 mg per decilitre a les dones, en casos de tractament oncològics o en presència d'una excreció urinària de citúric per sobre de 1.100 mg al dia.